Furgonetes d'ordre públic com aquesta formen part dels 117 vehicles que fins la tardor del 2015 incorporaran els Mossos d'Esquadra de la Regió Metropolitana Nord al seu parc mòbil. També hi haurà nous cotxes patrulla, vehicles de transport i de paisà. Vehicles que ja tenien un ús molt important a nivell de que el quilometratge era molt alt i que també ja portaven 4 anys de funcionament. I llavors a la Regió Metropolitana Nord, aquest any, durant tot aquest any 2014, a finals del 2014 i principis del 2015, serà renovada la flota amb 117 vehicles. Les noves adquisicions suposen una millora respecte als anteriors vehicles, ja que s'incrementa el número de cotxes amb tracció a les 4 rodes i marxa reductora, especialment dirigit als territoris amb més complexitat en el seu clima i relleu. Segons el cos de seguretat, la renovació es fa per invertir en la seguretat de les persones i millorar les condicions de treball dels agents. Són vehicles que obeeixen al tipus de patrullatge que fem arreu, tant vehicles de logotipats, diguem-ho així, amb empara per transportar detinguts quan aquests es fan a la via pública, també vehicles dels serveis d'ordre públic, que són aquelles furgonetes que tenim allà al darrere, i també vehicles tot terreny per les zones més rurals. Alguns dels vehicles ja estan operatius, però la gran majoria s'aniran incorporant en els pròxims mesos i distribuint per les comissaries de les 4 zones que formen la regió.